Primerament és la cura de l'accés vascular. Hi ha persones que poden portar una FAVI, que és una vena i una artèria que s'ajunten amb un quiròfan, i a partir d'aquí nosaltres el que fem quan acaben la diàlisi és els expliquem que amb aquest braç, en el braç de la fístula, no poden agafar pes, no es poden deixar puncionar, només és per el tractament amb diàlisi, no es pot prendre la tensió arterial tampoc en aquest braç, i sempre ha d'haver una higiene adequada. És a dir, abans d'entrar a la diàlisi i després s'ho han de netejar. Sempre comprovar que aquesta fístula funciona, ficant la mà d'una manera molt fàcil allà on tingui la cicatriu i mirant que el fil, que és com un rumor que se sent del corrent de la sang, que funcioni. Això és primordial. I si no, si vegen que alguna d'aquestes coses no té el soroll o hi ha algun tipus de sagnat, han de venir a urgències. Un altre tipus d'accés vascular que porten les persones que fan diàlisi pot ser un catèter. Llavors, en aquest catèter sempre hem de vigilar que estigui sec. Nosaltres, quan fem la cura, ho deixem totalment estèril, la cura es fa estèril i es deixa amb un plàstic o amb unes bosses que són impermeables, per tal que quan es faci la dutxa no quedi moll. Si hi hagués algun sagnat o s'esmullés per dintre, també haurien de venir per recanviar-ho. Un altre dels consells que donem i que és molt important és el tema de la dieta. Quan estem en tractament substitutiu renal i sobretot en hemodiàlisi, la dieta és bastant estricta. És a dir, les persones, com es dialitzen 3 cops a la setmana, la quantitat de líquid que han de beure ha d'estar molt mesurada i no hauria de ser, si no orinen, perquè deixen d'orinar per la funció renal que s'esgota, haurien de beure com a màxim mig litre d'aigua al dia, tenint en compte que després amb els aliments i de més s'afegeix més líquid. Un altre dels temes molt importants a tractar és el fòsfor i sobretot el potasi. El potasi l'hem de vigilar molt, llavors hem de tenir molta cura amb les verdures, amb els fruits secs, per exemple el plàtan, l'albercoc, que no vol dir que no es puguin menjar, però que s'han de menjar d'una manera molt determinada, igual que el xocolata. Per exemple, nosaltres tenim una persona que fa tractament que li agrada molt el xocolata, no? Llavors prohibir-ho tampoc, perquè tothom té dret a poder menjar. L'únic és que d'aquesta manera li diem que vingui a la diàlisi, que es porti un trosset de xocolata petit, que durant la primera hora no es dialitza, però durant la segona hora se'l va menjant, ens dona temps a que faci la digestió i tornar-lo a netejar. Vull dir que hi ha trucs, però sí que és veritat que amb la dieta s'ha de tenir molta cura. Evitem formatges curats i coses que tinguin molt de fòsfor.